El cant de la merla està considerat com un dels cants d'ocells més bonics d'Europa. Es tracta d'un ocell molt comú. El mascle és totalment negre amb l'excepció del bec que és de color groc. La femella, en canvi, és tota bruna amb taques negres a la part inferior. La merla és un ocell de mida mitjana que viu en tot tipus d'ambients. Viu en camps, en parcs urbans i boscos, arran de mar i en alçada. Això sí, necessita arbusts o matolls per fer-hi el niu. Són principalment sedentàries a Catalunya, però també podem trobar exemplars de pas o hivernants. Les merles mengen pràcticament de tot: insectes, cucs, fruits, llavors o restes de menjar. És freqüent trobar-les fent saltets i removent terra i fulles a la recerca del seu aliment. És un autèntic especialista en localitzar cucs sota el terreny.